Tota la vida he mantingut relació amb el modelisme, sobretot, i amb el tren real també. I un dia no fa gaire vaig tenir la idea d'escriure un conte sobre el tren del centenari. Amb una idea de fer un homenatge en aquest tren, en el seu creador, i sobretot perquè vaig voler fer un conte perquè el que ens fa falta a la nostra afició és que hi hagi una mica de renovació. I entenc que una manera de començar a fer estimar el tren, i per això va dirigit a tiets, avis, pares i tot, és regalar un conte per començar a tenir un tren a casa. Bueno, el conte es va fer una mica amb la idea de que ens el pagués l'Ajuntament de Mataró, i a l'Ajuntament de Mataró, en el moment que em va fer modificar el text i tot, que vaig pensar, això és que ho paguen, em va dir que quan el tingués fet me'n comprarien 12. Com comprendreu, ni els hi he venut. Llavors va sortir una ànima caritativa, que és Renfe Comunicació d'aquí de Sants, amb el Consell Comarcal del Maresme, que van pagar l'impremta. I aquí estem. Bé, el meu nom és Albert Alomar, que això no us ho he dit, i que la intenció bàsica és això. Llavors la història del conte, que s'allunya totalment de tecnicismes i tot això, és explicar una història d'emocions. I la història d'emocions comença amb que en una cotxera hi ha unes locomotores i hi ha un besnet del primer maquinista que va portar la primera locomotora. I el comentari és els nervis que estan passant perquè la locomotora ha de fer el mateix viatge que va fer fa 175 anys. I li explica, amb un gat que sempre està i dorm al costat de la locomotora, li explica les seves emocions. A la nit, el gat està ben calentonet al costat de la llar de la locomotora, però la locomotora no pot dormir. I li diu, Groguet, que estàs despert? I la locomotora li diu, ai, és que estic molt nerviosa. I el Groguet diu, és que estic dormint, no m'atabalis. I li explica, és que estic molt emocionat. I quina és l'emoció? L'emoció és que ell li explica que antigament aquesta locomotora dormia amb les seves germanes, que eren 10 o 12. Aquí podríem discutir si 14, que és el que es diu, però aquí no ho diu. I el Groguet es passeja per la xemeneia i per sobre les locomotores. Què explica? Doncs explica que estan parlant d'això i de cop i volta diu, calla, calla, que entra algú. I clar, per encendre una locomotora de vapor, el fogoner ha d'anar-hi molt d'hora, molt aviat, molt aviat, molt aviat, perquè tarda molt en agafar vapor, en agafar pressió. Llavors sent la porta i entra el fogoner. El fogoner és el senyor que ajuda el maquinista a posar un carbó a la locomotora. Llavors fan silenci i explica el fogoner que se sent la porta i ara comencen a reproduir un viatge de fa 175 anys. Mentre el fogoner i el maquinista l'estan posant oli a tot arreu i l'estan posant a punt, la màquina està molt contenta perquè té que fer el viatge. I el viatge què li passa? En el viatge, abans del viatge hi ha una seqüència molt interessant, que és que mentre el fogoner està distret carregant amb el soroll de les palades, en Groguet, que és el gat, se li menja l'arengada. Que vosaltres tots sabeu el que és menjar pa amb arengada, però igual els jovells ja no en mengen. Però se li menja l'arengada. I aquesta és una mica la història, que és el que pretén tota l'estona el conte, de que puguis explicar per què s'ha d'engrassar, per què s'ha de posar el foc i s'ha de fer bullir l'aigua perquè hi hagi vapor, etc. Com comença aquesta història? Heu estat a Londres, vosaltres dues? No? Bé, doncs el papa us hi portarà. Resulta que un senyor de Mataró molt eixerit, que es deia Viada, se'n va anar a Londres, que era on es feien els trens. En aquella època només hi havia fàbrica a Londres. I se'n va anar a Anglaterra i va parlar amb tots els enginyers. I què van veure a Londres? Van veure uns enginyers que són a Londres
quan més categoria tenia, saps que els metges es posen una bata blanca i el fonendo, per distingir que jo sóc metge i tu ets infermera, es posen un fonendo. Doncs aquí, quan més alt era el barret, més manaves a Anglaterra en aquella època. Vale? El papa t'ho explicarà, aquests detalls. Vinga. Llavors, aquest senyor els hi va dir als anglesos: us veuríeu capaços de fer un tren que anés de Barcelona a Mataró? I aquí ningú havia vist mai un tren. I la gràcia és que tothom anava. I què és un tren? I en aquella època, que vosaltres ja no ho viureu, ho veureu en un museu, anava una locomotora i uns cotxes, uns vagons, que en diu la gent, vale? Uns cotxes. I en aquella època, i això ho explico, a vosaltres no us interessa, però pels altres us interessa, com la gent no sabia llegir, pels colors dels cotxes, la gent sabia si era primera categoria, segona o tercera. Val? I, bueno, tothom expectat. Què va passar? Què va dir la locomotora? Diu, el viatge molt bé, però a mig camí hi ha un forat negre que m'han dit que haig de travessar. Què pot ser aquest forat negre que han de travessar? Que amb els cotxes també l'atravessem. Tu... un túnel! I esclar, la locomotora deia, bueno, jo tinc una por tremenda. I diu que va tancar els ulls i que el túnel de bon resulta que era molt petit, molt curt, però com anaven molt a poc, va estar molta estona. I va tenir a vegades una mica de por, per això hi ha aquests ulls blancs i negres. Però va passar de seguida. Després, al sortir del túnel, què es va trobar? Es va trobar la vila de Montgat. I els pescadors, perquè la línia va tocar de mar, i els pescadors saludaven el tren, i la gent als terrats saludaven el tren, i tothom estava molt content. I en aquest tren qui hi anava? Doncs mira, en aquella època, insignes arquitectes com en Gaudí, que estava fent la Sagrada Família i va tenir que agafar el tren per anar a fer la nau Gaudí de Mataró, en Puig i Cadafalch, que era un arquitecte molt conegut. Aquí és una mica d'història de personatges vinculats a la línia. Bé, aquí estem arribant a lo que era un riu sec que es diu Riera d'Argentona, que està a Cabrera. I fixa't el tren com està travessant un pont sobre el riu. Primer va travessar el del Besòs, que està aquí mateix, el túnel de Montgat i després el pont de la Riera d'Argentona. Això ja ho llegireu al vespre i us agradarà. Vinga. De cop i volta, quasi arribant a Mataró, es va creuar amb un tren dels d'ara. Mira quina diferència. D'una locomotora de vapor de fa 175 anys amb un tren d'ara. No té res a veure. Ara és com un cuc i abans era una cosa que treia fum i guspires. I diu, mira aquest tren, que bé, i els maquinistes van asseguts i nets i nosaltres anem bruts de fum i carbó. I això és el que li explica un maquinista a l'altre, els hi fa una mica d'enveja. I això, que jo pensava que arribarien a Mataró aquell dia en marxa, no dalt d'un tràiler i la meitat, doncs és la història. I arribem a Mataró. Però ja des d'aquest pont ja se sentia la gent cridar, perquè hi havia molta expectació. I el tren va arribar a Mataró. I a Mataró hi ha moltes figures mitològiques. Hi ha un gegant que es diu Robafaves, hi ha una geganta, hi ha un drac, un dragalió, aquí hi ha uns malabaristes, músics, malabarista, músic, i això és quasi com allò de buscant a Willy, doncs el mateix. Wally? Willy, aquest, és el mateix, val? I aquesta és la història de que ve aquí un gat, un gos, que aquest conte ja s'ha fos, val? I la història, que jo diria que és la gràcia d'aquest conte, és que les il·lustracions estan molt ben fetes, llàstima que avui no hi pugui ser la Marga, i aquesta és, diguem, la imatge general del d'allò. I sense cap més pretensió, el que vaig fer és una història per passar-ho bé i explicar-li als nets i nebots i fills que hi ha uns trens fantàstics que funcionen. I res més, i amb això hem acabat la meva història.